aquí a les Terres de l'Ebre tenim una situació que abans de que esclatés malauradament aquesta guerra ja teníem persones de nacionalitat ucraïnesa que estaven vivint al nostre territori perfectament integrats, més de 500 persones que teníem aquí empadronades, i això evidentment també ha fet aquesta part de crida d'acollir aquestes persones desplaçades a causa de la guerra, dir que al nostre territori totes les persones que tenim, que són 502, les que ja estan ubicades en famílies, en coneguts, per tant no tenim aquests grans dispositius que hi ha a altres territoris i també és una peculiaritat que tenim aquí a les Terres de l'Ebre i tots estan acollits en famílies. El que sempre se recomana és, després d'aquest mínim període d'adaptació a aquelles famílies que en un principi tenen previst quedar-se aquí un llarg període de temps o tenen aquesta previsió de no moure's, que els escolaritzen també per poder normalitzar i que es puguin integrar el màxim possible. Bé, aquí la situació també el que s'està fent des del departament és sempre per mig de les tècniques d'acollida que tenim i que estan ubicades als dos ajuntaments de més de 20.000 habitants i també els 4 consells comarcals, fer aquesta acollida, fer l'acompanyament per a fer tots els tràmits, la targeta sanitària, l'escolarització en el cas que pertoqui, però també la tramitació de les proteccions temporals que finalment se va poder fer des de la comissaria de la Policia Nacional d'aquí de Tortosa. Sent conscients que moltes d'aquestes persones el que desitgen i el que volen és poder tornar al seu país, però malauradament veiem que van passant, com diem ara, han passat 3 mesos, la situació encara és la que és. I clar, l'arribada a l'inici va ser molt important i això ara s'ha anat aturant. Molts també, i alguns, estan tornant als països fronterers esperant també quina és la situació a Ucraïna, perquè com també s'ha vist que s'ha concentrat molt aquest atac bèl·lic a una determinada zona del país, n'hi ha altres que estan i alguns que han retornat a altres zones del país. Per tant, una mica veient com se van desenvolupant les situacions. Evidentment, segur que també hi ha gent que al final canvia el seu projecte de vida o acaba quedant-se aquí fins que la situació no estigui més estabilitzada.